El miniestadi va ser l'escenari del seu debut amb el Club Laurana. Era el 1986 i allà hi feia els primers tocs amb la pilota. Aquest dissabte, el cardedeuenc Jordi Vinyals hi ha tornat com a flamant entrenador del Barça B. Ho ha fet amb un empat a 0 contra l'Alavés. El filial ha mostrat un ritme de circulació de pilota més alt, però poca capacitat ofensiva, i així valorava el joc el cardedeuenc en roda de premsa posterior al partit. Bé, jo crec que l'actitud, algo importantíssim, que es portaria a 0, i que pràcticament no ens han fet ocasions de gol. Potser una a la segona part, aquesta, una pèrdua de Sampe al mig del camp. L'estratègia és, és un equip que crec que es basa molt de les seves ganes de guanyar partits amb l'estratègia. Jo crec que hem estat bastant bé, hem d'anar millorant tots aquests aspectes. I sobretot l'actitud de l'equip en aquests sentits, de tothom implicat i tothom intentant doncs això, ajudar perquè la porteria estigui a 0. Vinyals va optar per canviar l'11 inicial del Barça B amb canvis de posició en alguns jugadors. Va ser el seu segell en el difícil repte que tindrà de millorar la situació de l'equip, situat a la 17a posició a la Lliga de la Segona Divisió A. Sí, al final és un partido muy igualado, ellos es un equipo difícil de atacar, sobre todo con el poco tiempo que hemos tenido, ¿no? Hemos estado centrados un poquito toda esta semana en poder tener esa garantía, entre comillas, defensiva. Y nos ha faltado un poquito más de frescura, un poquito más de ideas, un poquito más de coordinar ese ataque. Aún así hemos tenido, creo que tres muy, muy claras, dos la primera y una la segunda. Bien, al final se trata de sumar, de ver que las cosas que vas trabajando vayan saliendo y que el equipo vaya cogiendo esa confianza de cara a mantener la podria fer o a que no ens hagin ocasions de gol. A la propera jornada, dos cardedeuencs es trobaran al terreny de joc en un partit de segona divisió. El Barça B de Vinyals visitarà el camp de Llagostera, on hi juga el migcampista de Cardedeu, Jordi López.